Com bé saben, la missió del Port de Barcelona és la d'ajudar a les empreses del nostre país en tots els seus intercanvis de caràcter comercial. La nostra voluntat és la d'ajudar a fer de l'economia catalana una economia més forta i més oberta i més competitiva. Però això també ens agrada i volem fer-ho liderant la descarbonització de tot el que és el conjunt de la cadena logística i avançant cap a l'excel·lència de caràcter ambiental. I per aquest motiu ens sentim molt satisfets i ens sentim molt confortables de col·laborar amb CECOT en el desenvolupament i la celebració d'aquest reconeixement empresarial a l'eficiència energètica i la sostenibilitat. Coca-Cola Europacific Partners fabrica, comercialitza i distribueix totes les begudes de The Coca-Cola Company, sent un dels seus embotelladors més grans al món. A la planta de Barcelona hem aconseguit reduir significativament les nostres emissions. Per això, apostem per fer servir combustibles més nets, implementar tecnologies avançades que ens permetin millorar la nostra eficiència energètica i reduir consums, adoptar fonts d'energia renovable i col·laborar amb els nostres proveïdors perquè ells també redueixin les seves emissions. Aquesta estratègia, impulsada des del 2017, té com a objectiu fer de l'empresa un agent de canvi i de lideratge en la lluita contra l'escalfament global. En els últims 5 anys, la companyia ha reduït un 25,7% les seves emissions, equivalent a més de 240.000 tones de CO2.